a 50 metres de la costa, amb les porteries ensorrades al fons del mar i amb pilotes de cuir. Així va ser el primer partit de waterpolo que es va disputar a Espanya, concretament a la platja de la Barceloneta. Waterpolo a Espanya va arribar de la mà d'un Bernardo Picornell de Xier, i ell va ser el que va tenir la idea de fundar un club de Barcelona i a través d'aquest club començava a jugar a waterpolo. Parlem de l'any 1908, fins al 13 no es va fundar un segon club, que era el Club de Joan Atlètic, que ara és Atlètic Barceloneta, i amb aquests clubs van fomentar el waterpolo. Per entendre el waterpolo estatal és imprescindible conèixer el Club Natació Barcelona. L'entitat s'ha modernitzat i té una gran piscina on enguany tindrà lloc la Copa del Rei, demostrant un cop més que la ciutat és un referent mundial d'aquest esport. Barcelona està molt coneguda waterpolísticament. No hi ha cap ciutat al món que hagi organitzat tots els tipus de competicions de waterpolo internacionals. Per exemple, hi ha olimpiades, campionats d'Europa, campionats del món, Copa Fina, que en diuen. De fet, a Barcelona hi ha 6 dels 12 equips de la màxima competició nacional. Un d'ells, el Club Natació Atlètic Barceloneta, l'altre club de gà de la ciutat, va protagonitzar un dels moments més importants de la història del waterpolo barceloní, amb la consecució dels títols internacionals de més prestigi.